Ambdós vostès. Un altre cop, la sirena. Ryan Samuels! No era allò que diuen una santa. De fet, passava el temps fer cantonades. Es va morir, els veïns la criticaven. Alcohol, pastilles, i així és com s'acaba. Però a mi em semblava una princesa al llit. Era el cadàver més bonic que mai he vist. Recordo si fins al dia d'avui va girar-se, va mirar i em va dir: què fas a casa tot sol al sofà? Orquestra i sentit. La vida és un cabaret, company, vina't al cabaret. Deixa l'escombra, el llibre, el ganxet. És temps de diversió. La vida és un cabaret, company. Jo estic. Llavors jo vaig decidir anar a Chelsea. Quan em posi faré com Elsie. Excepte d'un cop de viatge és molt curt, d'abraço del voler. La vida és un cabaret, company. Només és un cabaret, company. I jo estimo el cabaret. Elphaba, why couldn't you have stayed calm for once?